El Mareny de Barraquetes ha acollit la 12a edició de la Volta a Peu, una carrera en la qual més de 570 corredors i corredores s'han donat cita en aquest municipi per a gaudir de l'esport i de l'entorn que envolta el recorregut de la cursa. Pues sí, la veritat, estem en la 12a edició i estem veient que segueix sent un èxit la carrera del Mareny. La veritat que és un circuit molt bonic, no?, per a la gent que ve a córrer, i la veritat que ho disfruten molt perquè és un circuit que es discorreix per la Marchal, no? N'hi ha un poquiu de poble, però quasi tot és per dins de la Marchal. I la veritat que n'hi ha unes vistes molt boniques i és un circuit de 7,1 km. Pareix que és poquet, però bueno, així n'hi ha un hàndicap molt gran, no? I sempre ho diguem, no? N'hi ha una zona on no corre aire, que ens ho diuen els corredors, i la veritat que és ahir on aplasta molts corredors. A vegades tenim sorpreses, esperem que avui no, perquè fa molta calor, perquè a vegades, al ser un circuit xocoter, pues la gent sempre sol apretar un poquet més de lo que toca, i al final pues, sempre ve allò, la sorpresa d'última hora, pues, n'hi ha alguna gent pues, que mos cau a meta i tot això. Encara que, clar, està previst tot, no? O sigui, nosaltres des d'organització tenim previst una ambulància que va darrere de la carrera per si en cas passar algun incident dins del circuit poder traure a la persona i posar-la en seguida en bones mans, i a final de carrera n'hi ha una SAMU amb un metge per atendre a qualsevol incidència que se poguera donar a final de carrera, que de fet han hagut anys i sobretot anys que ha fet molta calor sí que n'han tingut. L'Ajuntament s'ha pensat en tot, a banda que se li donarà als corredors. Bueno, enguany es donem una tovalla de bany, una tovalla que està molt bé, cada any es donem un detall, no? L'any passat era una bolsa, altres anys era una tovalla més xocoteta, i enguany ja és una tovalla gran de bany, o sigui, bueno, a vegades camisetes, però clar, la gent que va a córrer ja fa tantes carreres que camisetes calcula que tindran un armari ple, per tant,
intentem fer aquestes coses que també els atrau moltes corredors i les poden gastar pues, bueno, per córrer o per a casa o per a lo que siga. També està rotulat, no?, en l'escut de l'Ajuntament del Mareny i els patrocinadors. Quina importància té aquesta carrera per al Mareny? Home, té una importància molt gran. Estem donant a conèixer el poble, estem donant a conèixer pues, mira, els bars, els forts, no? I això és molt bo per a l'economia local, el donar a conèixer el poble i totes les coses bones que tenim. Tenim la platja, n'hi ha gent que pot vindre, passar tot el dia en la platja i després fer la carrera, no? Això és pressupost. Després molta gent s'hi queda a sopar i, clar, activa un poc l'economia local dels bars. Esforç, pues, la veritat, pues, que se nota i molt aquest dia, les fruteries, les verdoleries, les carnisseries, en fi, jo crec que el comerç local s'alegra, importància moltíssima, aporta molts diners a lo que és el poble. Bé, pues això aporta molts mesos d'organització, perquè això comencem en el mes de gener, ja mirant el tema d'ambulàncies, de seguros, el cronometratge i tot. Damunt, com estem dins del circuit Caixa Popular Ribera del Xúquer, pues, des de finals d'estiu estem ja començant les reunions de la pròxima edició. Té alguna novetat o com per on descorre? El circuit és el mateix de sempre. Portem ja 12 anys fent aquesta carrera i el circuit és per dins a Rosals. Entonces, ixen d'ací de la plaça, cruixen la General i ja entren dins dels camps d'arròs. Peguen la volta i tornen pel camí de baix a la meta, que és el poliesportiu. Quanta gent s'ha apuntat? Enguany hi ha uns 580 corredors i un centenar de caminants. I ha augmentat un poc o...? Més o menys com l'any passat. A veure, l'any passat pegava una baixó, així estàvem entre 700, 800, 850, però cada vegada hi ha més carreres, cada vegada hi ha més circuits i la gent es té que partir, no poden anar tots al mateix. Quina importància té aquesta carrera per al Mareny? Molta. Això, diguem que és el començament de l'estiu, l'event més fort que tenim, perquè porta moltíssima gent. A part de si són 600 corredors, pues, compta dos o tres persones per corredor, es triplica, les fruteries, els fons, els bars s'omplin i deixen molts diners al poble.
Thank you.
sí, tu has participat en la caminata, què t'ha paregut i què te pareix esta iniciativa? Ai, molt bé, la veritat és que nosaltres hem estat una hora caminant super a gust i hi havia molt bon grupet i molt bon ambient. Què te pareix caminar per els camps d'arròs? Molt bé, super agradable, encara que faci una miqueta de calor, però se suporta super bé. Com t'has vist durant la carrera i més quan t'has aplegat t'han donat una toalla? Ai, super contenta, molt contenta, i la veritat és que al final recompenseta, regalet i tot, que bé. Saps participar? Sí, sempre, tots els anys. Dime com ha sigut l'experiència teva. Pues és la primera volta que faig una caminata, gràcies a la meva germana que m'ha convidat i m'ha agradat molt, repetirem. I què t'ha paregut anar per els camps d'arròs? L'entorn és meravellós, jo crec que això som afortunats de poder córrer així. Doncs tornaràs, t'agrada molt això d'anar per els camps d'arròs. Sí, sí. A més, ara que és l'època que està tot verdet, molt agradable. Dime el teu nom. Jorge. Què més? San Pedro. Jorge, com ha sigut la caminata? Què com anà l'experiència? Molt bé, és el primer any que ho faig i m'ha agradat molt, repetiré. I anaves amb la teua família, veritat? Sí, amb ma mare i ma tia. T'agrada el Mareny i els camps d'arròs? Sí, molt, perquè ara és l'època, està tot verdet. Molt bé. Com has sigut l'entorn, els camps d'arròs, què te pareix? Molt bé, la veritat és que això, molta humitat, però molt bé, també estava molt ben ambientat, que tenia xaranga i tot, i superbé, no se podem anar més. Bueno, com ha anat la carrera, que damunt s'ha plegat la primera sènia? Pues la veritat que molt dura, per la calor, perquè era tot camp d'arrossars, però bueno, al final han pogut acabar en un poquet de molèstia per un poquet de flato, però bueno, l'han pogut acabar superbé, aguantant ahir i molt bé de categoria. La ruta per els camps? Ai, la ruta per els camps, molt dura. Molt dura, però bé, bé, és bonica també. Pues ya llevamos varios años corriendo todos y muy bien, muy bien. Y muy bien, muy bien, mucha calor, pero hemos disfrutado. ¿Y cómo es el recorrido por los campos de Pues, muy bonito. Hombre, es bonito, es pesado, porque claro, si hace calor, entonces es bastante pesado. ¿Y qué aconsejarías a la gente que participe? Pues sí, la verdad es que sí. Nosotros ya te digo que todos los años venimos a correr. La primera semana, el primer sábado de julio, venimos a correr. Además, os vais ahora con una toalla. Ahora vamos con una toalla y al bañito a la piscina. Y a sopar. El teu nom i com... Soc Daniel Medela. Explica'm com ha sigut l'experiència d'aquesta carrera. Molta calor. Ha sigut una bona carrera, molt bonica amb tots els camps d'arròs, però el calor ha sigut un infern. És asfixiant, veritat? Sí. També és cert que no moltes carreres donen tovalloles en lloc de camisetes. L'Ajuntament aposta per això perquè diu que tots donen camisetes, moltes vegades. Ha sigut una bona idea. I són toalles de les bones, que jo he provat algunes i són terribles. Aquestes són molt bones. Sí. Un salut de la penya de corredors. Ándale, ándale. Ándale, ándale.